amb la COE pots entendre't o no, però saben el que volen. I amb el govern del PP jo tinc la sensació que hi ha una incompetència tal que és difícil poder negociar amb ells. Sap per què més? Perquè si negocio amb la COE estic negociant amb l'original i no necessites penjar el telèfon i trucar al govern, com fa el govern que ha de trucar a la COE per veure què és el que ha de fer. Aquesta vaga tindrà més ressò i més conseqüències a les cancelleries europees que el govern espanyol. Entre altres coses perquè jo crec que són menys rígids. Perquè jo crec que són molt més sensibles i si em permet, crec que són molt més democràtics amb el sentit aquest de democràcia participativa i popular. Jo crec que tanqui, que actuï amb intel·ligència i amb solidaritat. Prou tindran amb aquests turons que han entrat als barris d'aquestes cadenes, que són els que estan enfonsant les seves botigues i seria bo que la gent l'endemà miri qui ha obert i qui no ha obert. Qui ha estat solidari amb ell i qui no ha estat solidari amb ell.